El mes de juliol és el mes de les festes de barris, i és que si la setmana passada tot just parlàvem de les festes majors del barri de l'Estalvi, aquest cop parlem de la festa del barri de la Granada. Els actes van començar a dissabte a la tarda amb una sortida en bicicleta i un berenar. A la nit, l'orquestra Zenit va fer ballar a tots els veïns. Tot i l'amenaça de pluja que hi havia, el temps es va comportar. Sota els núvols, els veïns del barri de la Granada van poder celebrar la seva gran festa, la festa del barri. Els actes van començar el mateix dissabte a la tarda, amb una pedalada pel poble i seguidament amb un berenar fet a base de brioix, xocolata i un suc. Hem fet una volteta, 4 o 5 quilòmetres, ara estan berenant els nens i es tractaria dels que siguin una miqueta més agosarats fer una volta una miqueta més llarga, anar fins a Sant Esteve del Coll i bueno, exigir-los una mica als crios. Els nens tenen un bon nivell de bici, saben... Els que estan a l'escola de ciclisme, els viciats, sí, perquè francament doncs, per això sortim cada dissabte. Però no tothom surt tan sovint, però bueno, en general hi ha un bon nivell. Després d'aquesta primera pedalada, els més preparats van seguir el seu camí en una altra excursió per la zona. Hem fet una volta en bici. Hem sortit d'aquí, hem anat fins a Pobla Sec i hem tornat. Sí, m'ha agradat molt i perquè bueno, a mi m'agrada fer esport per no engreixar, bueno. Bueno, i bueno, sí, sí, m'he posat bé. Normalment vas en bicicleta? Sí. I què fas? Surto els dissabtes, uns dia, també els diumenges, a vegades a vegades els divendres. Vas en bici? Per on vas? Què fas amb la bicicleta? Bueno, disfrutar. Però per on vas? Vas per aquí a Cardedeu i en vas a un altre lloc? No, però al Pantà, a la Torre del Moro, a... no sé, a Castanyer. I quins dies vas en bicicleta? Alguns divendres, dissabtes i diumenges. I els actes seguien a la nit. L'orquestra Zenit va ser l'encarregada de posar la música a la festa. La fresca de la nit es notava en un dia en què la pluja havia amenaçat en caure sobre Cardedeu. Tot i això, el conjunt musical format per en Joan i en Jesús van poder actuar sense problemes. Boleros i xa-xa-xas van començar a sonar a la plaça. Els més atrevits van anar a ballar, així com els nens que van sortir a peu de pista. En aquesta ocasió, l'escenari del ball de nit era la plaça de la Pubilla, que en època escolar també l'utilitza l'Institut Pla Marcell com a pati. Les músiques anaven sonant i la gent a poc a poc s'animava a ballar. A mitjanit tothom estava ballant a la plaça i és que la festa del barri és per a ballar amb família, parella o amics. El més important és gaudir de la nit d'estiu. A més, moure's durant una estona era una bona manera per no passar fred i és que a mitjanit la temperatura baixava. La nit ens portava imatges tan maques com aquestes, veïns ballant a peu de pista i d'altres sentats en taules i xerrant. Un cop l'any, tots ells es reuneixen a la plaça per a gaudir de l'estiu, el barri i els veïns. I com en totes les festes, hi ha qui prefereix portar el ritme sol, acompanyat o en grup. I és que les festes de barri són el moment per veure imatges que només passen un cop l'any.